El concurs de paelles organitzat un any més per Junta Central de Penyes ha batut tots els rècords de participació. Milers de persones participaven el passat dissabte 29 d'agost en el que és un dels actes més esperats de les festes. Enguany han entrat a concurs un total de 160 paelles i la participació de col·lectius, associacions i veïns i veïnes ha estat tot un èxit. La millor paella ha estat per a la penya El Canut, que s'ha endut el primer premi. El segon premi per a la fila Jaume I d'Alaquàs. El tercer l'han aconseguit els Clavaris de Sant Miquel 2016 i el quart la penya La Torrà. El cinquè la confraria de la Mare de Déu de l'Olivar. Els premis es van lliurar el passat dimarts 1 de setembre a càrrec de l'alcaldessa d'Alaquàs, Elvira García Campos, i el president de Junta Central de Penyes, José Martínez. Sense dubte, una de les activitats amb més expectació de la programació.